Llavors va ser molts anys, va ser escola aquí, i després, fins això en temps de la guerra, i abans de la guerra, i després, llavors, devíem estar alguns anys sense No, escola. no, perquè llavors anaven a caparada, sí. Ah, sí, i després van fer aquesta escola aquí dalt, aquelles. Nens i nenes, de 4 anys a 14, nens i nenes, tot. Junts o separats? Tot junts, tot I un junts, mestre sí. sol. I una mestra sola. Conya Antonieta. Sí. Sí, que de tant en tant venia el seu marit, que era un mestre de Vallbona, que era un mestre molt intel·ligent, i que ell venia aquí, que em feia un respecte amb una barba, i ens feia classes un dia, venia un dia, potser cada mes o cada, no sé, cada quan. I tots, quan venia el senyor Masclans, no deien ni piu. Quiets, ens feia un respecte amb aquella barba. Era aquí, aquí és la quinta, allà jugàvem tots. Però un dia de tant en tant, cap dalt al bosc, que és aquest bosc d'aquí, Excursió. i allà preníem el llibre i llegíem allà dalt, llegíem, i després, per baixar, cap d'una estona, tots amb un tronc de llenya, cap aquí baix, tots. Teníem una estufa de llenya que feia un fum, a vegades... Doncs...